Trets, ferits, presoners i molta tensió. Liberals i carlistes han protagonitzat per segon any la recreació de la batalla que es va produir l'1 de març de 1838 a Vilallonga del Camp durant la Primera Guerra Carlista. La representació comença quan entren en escena els soldats liberals que han patit una emboscada al Morell per part de les tropes carlistes i van a Vilallonga per refugiar-se. Aviat, però, els soldats carlistes també arriben a Vilallonga. Els liberals, quan senten els carlers, el que venen és amagar-se a l'església i començar a tocar la campana per avisar els seus companys que estan venint de Reus que vinguin a salvar-los. Així doncs, la batalla més cruenta es viu entre els carlistes que han vingut del Morell i els liberals que han vingut de Reus. Precisament, aquest és el moment que el públic ha viscut amb més intensitat. El moment de la batalla que han fet els trabucaires, doncs t'imagines, en aquell moment, només hi ha del soroll... És difícil d'aguantar. Clar, els trabucaires, l'olor a pólvora, sembla que no, però t'introdueix en la situació, no? Evidentment no cal posar-hi el dramatisme d'una guerra, però sí doncs, la tensió que hi havia en aquells moments. Bueno, hem pactat els trons que fotien amb aquestes escopetes tan grans, no? Que les criatures s'han espantat una mica, però ha estat molt ben ambientat. Com soc vilallonguina, doncs ha sigut molt emotiu veure tot el jovent com fa la representació i com tots s'han abocat a fer aquesta representació. M'ha agradat molt. Els protagonistes de la representació fa mesos que assagen els seus personatges. Sempre diem que quan acaba una comença l'altra, no? A preparar-la. O sigui, durant tot l'any ja es van preparant certes parts de l'obra i tal, i durant els últims mesos assajant, bueno, setmanalment. L'experiència ja la vam viure una mica l'any passat. Ja el tros de la tarda que hem fet avui ja el havíem fet l'any passat, el que passa que enguany ens n'hem treballat més. Hem ampliat diàlegs, equips de so, el públic ho ha pogut sentir millor. La representació acaba quan els liberals, vinguts de Reus, vencen els carlistes i queden com uns herois davant els liberals que estaven amagats a l'església. Tot plegat ha comptat amb la participació de prop de 100 persones entre personatges amb diàleg, trabucaires i figurants.